Fer conserves és una tècnica molt antiga per a mantenir els aliments durant més temps i que pot ser molt útil a dia d'avui. Pots provar-lo amb marmelades, salses, verdures. Així, sempre tindràs una opció saludable al teu rebost. Per fer-les necessitarem els següents materials i aliments: una olla, un pedaç, pinces, pots de vidre buits, aigua i tomàtigues. Ara bé, hi ha unes passes a seguir. Primer de tot, col·loca un pedaç doblegat dins l'olla, introdueixi els pots i les tapadores. Cobri amb aigua i bullir durant 30 minuts. Seguidament, ves preparant l'aliment que vulguis conservar, en el nostre cas, triturant les tomàtigues. Després, treu els pots de l'olla i col·loca-los cap per avall dins la safata del forn 30 minuts a 100 graus. Per acabar, omple els pots amb la tomàtiga i tancar per a introduir-los una vegada més dins l'olla amb aigua durant una hora. Superfàcil, no? Anima't a realitzar les teves pròpies conserves i inclús a dissenyar les teves pròpies etiquetes.